Molt bona tarda a tothom. Hem tingut el plenari del mes de maig. Ha sigut un plenari senzillet, només hi havia dos punts i s'han aprovat pràcticament per unanimitat. L'únic, nosaltres, l'assumpte d'Hisenda, òbviament, sempre ens abstenim, vam votar a favor en contra dels pressupostos i, per tant, ho tenim que fer. Més que res, vaig a fer unes declaracions perquè, òbviament, el tema de la piscina, nosaltres hem estat en un profund silenci, respectuós silenci, apoyant l'equip de govern, no hem dit ni mu. La veritat és que la informació que ens va donar, tant gener com febrer com març, jo me'n vaig enterar, m'imagino que també moltíssima gent, l'últim dia que és com va sortir a la premsa. Sabíem que l'empresa tenia problemes, sabíem, tot Déu pensava i tot Déu sabia que hi havia alguna cosa, però no pensàvem que la cosa va agarrar per sorpresa a tot Déu. Nosaltres hem guardat un profund silenci, no hem dit absolutament res. L'equip de govern ens va... A veure, hauria pogut dir contar alguna cosa més, però jo entenc que si ells estaven negociant també no era qüestió de no es bomba res. Quan se va esbombar tot el dimecres, llavors tots van ser lamentos i queixes. L'equip de govern, digues a Piqué que nosaltres estarem al seu costat en aquest tema, és un tema de ciutat, de poble, i per tant nosaltres estarem al seu costat. No podem dir que això pràcticament és un xantatge, perquè ens estan fent un xantatge a aquesta empresa, i per tant no tenim que cedir. Intentarem trobar la millor de totes les solucions, la que sigui. El poble de Roquetes, estic a saber que s'intentarà, sobretot, que la piscina continuï oberta, però la situació en aquests moments és molt complicada, perquè d'aquí al 15 de juny pràcticament no queda temps. No queda temps. Esperarem que suposo jo que es podrà arreglar. La voluntat està de poder-ho arreglar. L'equip de govern, ja he dit, que sàpiga que el nostre grup municipal apoyarà tot i per tot tot el que tinguin que fer. Res més, moltes gràcies.